Bon dia, poble. La final de demà entre el Madrid i el Barça, Barça-Madrid, ja té polèmica. M'agradaria, però, que el Dani Olmo sortís de titular i fes el partit de la seva vida. Boh! Durant 10 anys rabiarien aquests de Madrid que tota la vida l'han tingut bé. Però tenim sort de tenir a Laporta de president. Per què? Perquè Laporta és un os dur, i no els hi fa cas i no s'acollona. Ara de seguida trauran oposició perquè es voldran carregar sí o sí a Laporta, com ja van fer l'anterior mandat. Per què? Que Laporta, sense un duro, sense equip, sense res, perquè no van deixar res, aquests fills de puta que van sortir, tota aquesta espanyolada de merda que hi havia a Can Barça, ha començat a fer-ho bé. Camp Nou, equip, i a més els hi fot una hòstia amb la mà oberta i no s'acollona. És que és un os, Visca el president Laporta, visca el Barça i visca Catalunya, i desitjo que l'Olmo faci el partit de la seva vida, que surti de titular. Però, que rebin durant 10 anys aquests fills de la gran puta. Hala, visca Catalunya lliure.